Sabies que a YouTube hi ha receptes de cuina en català? Si les cerques, ens trobaràs a nosaltres. Jo cuino en català. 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 Aquesta és una iniciativa per la divulgació de la llengua catalana a les xarxes socials, on nosaltres volem aportar el nostre granet de sorra. I per aquest motiu ens hem engrescat a portar-vos una recepta de temporada per la Diada de Sant Jordi. Sí, cadascú portarà una recepta diferent. Esteu atents i atentes als nostres canals de YouTube i no us les perdeu. Som youtubers i ho som en català. La millor cuina és la cuina de temporada. Aquella que fem amb els productes que estan en el seu millor moment de l'any, en el punt just, en el punt més adequat. I a la primavera, un dels productes que destaquen a la cuina de primavera, en aquesta cuina estacional, és el peix blau. I en tenim molts, en tenim les sardines, els seitons, la tonyina, el bonitol i el meu favorit, el verat. El verat és tal vegada el peix blau més popular, o juntament amb la sardina de tots, i el trobem a les peixateries en aquest moment de l'any, a la primavera, fins a principis de l'estiu, en el seu moment àlgid. Estan magnífics ara. És el meu peix favorit. Es poden fer de moltes maneres. Es pot fer a la brasa, a la planxa, fregit, amb tomàquet, amb xamfaina, no sé, de mil maneres diferents i de totes maneres d'estar bo. Avui us ensenyaré a fer una recepta una mica diferent. Farem un arròs. És més, farem un arròs sec de verat. Què us sembla? Amb aquest peix tan bonic. Fixeu-vos que bonic és. Voleu fer aquest arròs amb mi? Per fer aquest arròs per 4 persones comprarem 4 verats ben bonics. Demanarem al peixater o peixatera que ens netegi els verats i ens llevi els lloms. Així ens anirem cap a casa amb 8 lloms de verats i els caps i les espines a un altre costat. Un cop a casa tindrem la paciència d'acabar de polir els 8 lloms de verat, traient totes les parts més lletges i traient amb unes pinces en cura totes les petites espines que puguin quedar. Així tindrem després una degustació molt més agradable. En primer lloc farem el fumet de verat. Tallarem una ceba, una pastanaga i un porro amb daus petits. Així, veieu com està? Llavors agafarem 3 alls, li donarem un cop amb el ganivet per aixafar-los una miqueta, que després amb l'oli deixen millor el gust. Fiquem la cassola on farem el fumet, un bon raig d'oli i afegim els 3 alls que tenim aixafats. Els ficarem al foc i que sofregeixin uns momentets, fins que comencin a daurar. Tampoc cal massa, Només una mica, donem 3 voltes i ja ho tindrem enllestit. I aquí afegim les verdures que hem tallat abans. I ara anem sofregint una miqueta. El foc una mica viu, amb alegria, que vagi sofregint. Una fulla de llaurec que collim del jardí, que sempre va bé als guissos de peix. Mireu, això ja està a punt, La verdura ja està doradeta, està a punt per posar el peix. Afegim, per tant, els caps i les espines dels verats, que els he rentat molt bé perquè facin un fumet ben transparent i ben net. Remenem una miqueta perquè se barregi el peix amb les verdures i es comenci a daurar una mica les espines, no massa. Ara afegim un bon raig de vi blanc. Jo he fet servir una mica de cava que em va sobrar del dinar de l'altre dia. Deixem evaporar una mica l'alcohol i a continuació afegim 3 o 4 tomàquets vermells tallat a trossos, de qualsevol manera. Barregem tot una miqueta i ara ja ho cobrirem amb aigua. Aproximadament 1,25 litres, 1,5 litres d'aigua. Tapem a la cassola i farem bullir uns 20 minuts. El fumet de verat va bullint. Si us està agradant la recepta, ja sabeu el que teniu que fer. Subscriure-se al canal, que més serem, més cuinarem i més riurem. I un bon like al vídeo. Bé, tornem al fumet. El tastarem de sal, aviam què tal ens ha quedat. El tastem una miqueta, el ratifiquem si cal,
tapem i ho deixem reposar una bona estona. I a continuació ho colarem i ho reservarem per després. Anem per fer el sofregit. Vinga, comencem per les cebes. Com sempre, tot sofregit comença amb les cebes. A picolar-les, ja ho sabeu, vinga. Vinga. Tot fins que tingueu totes les cebes, jo he agafat ceba de Figueres, ben picolades. Ja les tenim, fixeu, he fet avia, És el truc de la televisió. Un bon raig d'oli a la cassola. I a preparar. I afegim la ceba. Mireu que maco que fa sempre la ceba picolada amb una cassola. Vinga, tota la ceba. A sofregir. Ja ho sabeu, a foc no massa fort, anar sofregint amb paciència i dedicant el temps que això necessita. Comencem a remenar i vinga, xup, xup. Posarem uns 6, agafem 5 o 6 6 i els picolem igual que la ceba, ben petit. Vinga, al tanto no els talleu, Vinga, veieu? Mireu que ràpid que ho estic fent. La ceba ja comença a estar una mica potxa. Podem anar afegint de tant en tant un gotet d'aigua. Això ens ajudarà a que sofregeixi millor i que la cocció sigui més uniforme, més amorosa. Veieu? Ja anem acostant-se cap al color que volem. A mitja cocció afegirem els 6 que han trinxats. Els afegim i ara iran sofregint tots junts. I mentre allò va treballant, anem a picolar uns pebrós verds. En aquest cas li posarem uns pebrós d'aquests que li diuen italians. No sé per què li diuen italians. Els picolarem més o menys a la mateixa mida, un pèl més gran que la ceba i que l'all. Veieu que hem tret primer les llavors i les parts lletges. Vinga, així, petit. Vinga, perquè s'integri després millor amb l'arròs. Mireu com va la ceba. Què us sembla? Una mica més de color? Així, ja la tenim. Fosques, tampoc cal que fem un sofregit molt fosc. Afegim unes tomàquets ratllades. Jo he fet servir 3 o 4 tomàquets del ramellet. Si la tomàquet no és prou vermella, podeu afegir una mica de pasta de tomàquet o salsa de tomata, una cullerada. D'acord? Anem sofregint com sempre fins que quedi així com una confitura, veieu? I ara podem anar afegint els pebrós verds. Els podem afegir abans o després, una mica al nostre gust. Depèn si volem que es notin més o menys. A mi m'agrada així. Mireu, això ja està tot ben integrat. Què us sembla? Tenim el sofregit amb el pebrot tot preparat. Ja està quasi entrant en la fase final del plat. Mireu, veieu? Està un sofregit ben amorós. I arriba el moment d'afegir l'arròs. Per 4 persones jo poso 400 grams, 100 grams d'arròs per persona. Podeu ficar una mica més o una mica menys, però aquesta és una bona ració per fer un plat en condicions. A vegades es poden ficar fins a 120, això depèn de la vostra gana. I ara afegim el fumet de barat, que havíem colat abans, us en recordeu? El tenim que tindre molt important al costat bullint. Ha d'estar bullint. Sempre que mullem un arròs, un rossejat d'arròs, el brou, el que fem servir, ja sigui de peix, de carn o de verdures, ha d'estar bullint. D'acord? Vinga, anem afegint i només tirar-lo a l'arròs ja comença a arrencar el bull, que és el que ens interessa. Mireu com bull. Serà aproximadament el doble de brou que d'arròs, perquè quedi un arròs sec. Això també depèn de la potència del foc, si ho poseu al forn o no, depèn de moltes coses. Però per regla general, el doble de brou, o de caldo, o de fumet, que d'arròs. Vinga, farem bullir fort els primers minuts. Podem tastar de sal al principi, aviam com està, si no hem tastat prou bé abans el fumet de barat. En aquest cas trobo que li falta una miqueta, li posarem una mica més de sal. Vinga, farem bullir a 5, 6, 7 minuts. Tapem perquè cogui millor. Passats aquests minuts és el moment d'afegir el peix. Recordeu, l'hem tallat amb octaus i hem tret totes les espines. Mireu que maco que ens ha quedat. I ara repartirem els trossos a sobre de l'arròs. Ben repartits, que quedi ben bonics. El lapell cap amunt, que es vegi aquest color blau tan xulo i tan bonic. Mireu, ens hi cap perfectament. D'acord? Recordem, hem bullit aquest arròs 7 o 8 minuts, per tant li falten uns 7 o 8 minuts més, no gaire més. Afegim una mica de sal al peix, jo li posaré una mica de pebre, veieu que queda, tapem i acabem de coure a foc baix ara, que s'acabi de coure l'arròs. Ja ho tenim això, l'arròs està cuit i el barat està cuit també i perfectament sucós. Jo li poso uns punts de romesco que tenia a la nevera que ho faran encara que sigui més golafre. També podeu posar allioli si us agrada, unes fulles de julivert del jardí,
Això és per fer bonic, no és per res més. D'acord? I ja ho tenim perfecte per posar a la taula. Què us sembla, aquest arròs de barat?